la molt bona nit. Visita en polèmica de la consellera de Benestar Social i Família Neus Munté a Terrassa. L'equip de govern ha lamentat que fos una visita no acordada i ha recordat que el deute d'aquest departament que té amb la ciutat és de més de 6 milions d'euros. De seguida us expliquem més a fons aquesta notícia, abans però el sumari. Terrassa acull avui i demà un seminari de treball de la xarxa Eurocities. Es volen intercanviar experiències per millorar la gestió d'àrees metropolitanes i sistemes urbans. 11 ciutats de 10 països debatran com millorar-ne la gestió. L'Ajuntament ha presentat les dades provisionals de la preinscripció al Consell Escolar Municipal. Les xifres confirmen la tendència a la baixa del nombre d'alumnes d'educació infantil i l'augment de sol·licituds a secundària. El grup de recerca de la UPC a Terrassa ha demostrat la relació entre el moviment de turbines eòliques i la generació de llamps. El descobriment pot facilitar la prevenció d'avaries als parcs eòlics. 12 punts. Aquest és l'objectiu que vol aconseguir el Terrassa Futbol Club aquest proper mes d'abril, si realment encara vol aspirar a disputar el playoff d'ascens. Masnou, Cornellà, Sant Bullà i Gavà seran els 4 propers rivals dels de Miqui Carrillo, que volen eixugar els 4 punts que els separen del quart lloc. Ampliarem aquesta notícia al bloc esportiu, però l'actualitat d'aquest dijous passa també per l'atletisme. La cursa del California Sports, que tindrà lloc el proper 4 de maig, serà campionat de Catalunya en la distància de 5 quilòmetres. Veurem també quines novetats ens porta aquesta prova atlètica, a més de parlar d'esgrima. Aquest dissabte, la plaça Vella tornarà a acollir el màster d'espasa femenina en categoria absoluta amb la participació de les millors tiradores de Catalunya. I aquest dijous, la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, ha estat rebuda per l'alcalde Jordi Ballart i pels portaveus municipals. Durant la seva visita i durant el dia, Munté ha visitat diversos equipaments, com el Centre Tecnològic Laitat o el restaurant La Trobada. Aquesta visita no ha estat exempt de polèmica, ja que l'equip de govern municipal ha lamentat que la visita no fos acordada prèviament. El govern municipal lamenta la manca de lleialtat del govern de la Generalitat en la visita de la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, que durant tot aquest dijous ha fet a Terrassa. Si bé la consellera ha estat rebuda per l'alcalde i pels portaveus municipals de l'Ajuntament, la visita ha estat organitzada sense haver-se acordat prèviament. L'Ajuntament demana més confiança amb els ajuntaments en un moment de prioritzar les polítiques socials i recorda el deute que el Departament de Benestar i Família té amb la ciutat, que puja ja a més de 6,2 milions d'euros. Aquesta tarda la consellera ha començat la seva ruta per la Fundació Prodis al carrer Pau Marçal, on l'entitat hi té un centre ocupacional per a 67 persones amb discapacitat intel·lectual i 24 persones més amb paràlisi cerebral. La Generalitat té pendent l'execució d'una residència per unes 30 persones a Rocblanc, amb una inversió conjunta de més de 6 milions d'euros. De moment aquest projecte està aturat, a l'espera que el govern pugui reimpulsar-lo de cara al 2015. Són coneixedors de les dificultats des d'un punt de vista de finançament que té en aquests moments el govern, sobretot per allò que representa inversió en obra, però és evident que hem d'estudiar quina és la situació de necessitat de noves places i a partir d'aquí hem de trobar els mecanismes així que la situació ho permeti i sigui possible. El que no tenim és un calendari concret i pel que fa doncs, al creixement de places, el que considerem és que aquest és un element que està sobre la taula i que manifestem el màxim interès. El que hem de fer és calendaritzar, prioritzar, veure com a efectes de l'any 2015 podem tenir aquestes disponibilitats per fer aquest creixement en nombre de places. Al matí la consellera ha visitat el Centre Tecnològic Laitat i el restaurant La Trobada. Després també ha passat pel Centre d'Esplai Guadalhorce i pel Casal de la Gent Gran de Terrassa, que pertany al seu departament. I Terrassa acull entre avui i demà un seminari de treball de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities. 11 ciutats de 10 països debatran com millorar la gestió d'aquestes àrees. Després de l'estiu, els membres espanyols es trobaran a Sevilla i volen fer arribar a Europa la seva preocupació per la reforma de l'administració local del Partit Popular.
intercanviar experiències per millorar la gestió d'àrees metropolitanes i sistemes de ciutats. Aquest és l'objectiu del seminari de treball de la xarxa Eurocities que se celebra dijous i divendres a Terrassa. Hi participen representants d'11 ciutats de 10 països. En l'acte de benvinguda, el regidor Juan Antonio Gallardo ha dit que Europa pren decisions supramunicipals que impacten directament sobre els municipis i la ciutadania. Per aquest motiu, la xarxa Eurocities, que ja plega més de 130 ciutats i altres 40 associades, és una bona plataforma per incidir en aquestes polítiques. Eurocities ens dona una plataforma per incidir més des dels municipis i les àrees urbanes en la construcció d'aquesta Europa, per tal que tinguin més en compte el punt de vista municipal o regional. A través d'Eurocities ens sentim més integrats en la construcció europea i podem expressar amb més força els nostres interessos, les nostres inquietuds. Després de l'estiu, les ciutats espanyoles de la xarxa es reuniran a Sevilla. Volen fer arribar a les institucions europees la seva preocupació per la reforma de l'administració local i explicar-los com aquesta llei retalla les seves competències. Terrassa i el seu sistema urbà, integrat per altres 10 municipis del voltant, van preparar aquesta reunió la setmana passada. Compten amb una població de més de 430.000 habitants i són membre de ple dret des de gener de 2009. I Sabadell ha acollit per segon any consecutiu el Congrés Internacional de Ciutats Intel·ligents, l'Smart Congress 2014. L'objectiu és reunir experts d'arreu del món per posar en comú polítiques sostenibles amb l'ajuda de la tecnologia. Satisfer les necessitats dels ciutadans de forma sostenible, amb polítiques més eficients i mitjançant una relació més fluida. Aquest és un dels reptes més immediats que hauran d'assumir ben aviat totes les administracions. Les eines per fer possible aquesta gestió intel·ligent de les ciutats es troben en l'àmbit tecnològic i reben totes el mateix qualificatiu, Smart. El Congrés Internacional de Ciutats Intel·ligents, Sabadell Smart Congress 2014, que celebra aquest dijous i divendres la segona edició, ha plegat experts d'arreu del món per resoldre aquest plantejament i compartir les experiències existents en petites i mitjanes ciutats europees. La població europea majoritàriament viu a ciutats petites i mitjanes i, per tant, que pot ser interessant de conèixer les tecnologies que hi ha per a aquest tipus de ciutats. No? Una mica el Congrés el que presenta és això, tecnologies, recerca, innovació vinculada en aquest camp. Tot i que a Europa hi ha molta recerca i molta innovació al voltant del concepte de les Smart Cities, sobretot per part d'empreses i centres tecnològics, segons Llebot, la clau està en el model de negoci. Penso que moltes vegades el problema que hi ha o la dificultat que hi ha doncs és manca de recursos, no?, per portar-ho a terme. És a dir, jo penso que el coneixement hi és, el que ens falta potser és afinar una mica més en el que se'n diu el model de negoci, no?, que ens permeti implantar tot això. El Congrés compta amb un espai de ponències i una zona d'exposició. A més, es recupera un concurs d'aplicacions mòbils que vol apropar als petits emprenedors la possibilitat de desenvolupar eines per les Smart Cities, les ciutats intel·ligents. Terrassa tindrà menys alumnes a infantil i més a secundària per al curs 2014-2015. L'Ajuntament ha presentat les dades provisionals de la preinscripció al Consell Escolar Municipal. L'IES Torre del Palau tindrà un grup més i 3 centres concertats han demanat l'ampliació d'una línia. L'Ajuntament ha informat aquest dimecres al plenari del Consell Escolar Municipal de les dades provisionals de preinscripció. Les xifres confirmen, pel que fa al nombre d'alumnes, la tendència a la baixa que està experimentant l'àrea d'infantil i l'augment de sol·licituds a la de secundària. A P3 hi haurà el curs que ve 52 alumnes menys. En total s'han preinscrit 1.436 nens i nenes a les escoles públiques i prop d'un miler a les concertades. Pel que fa a la secundària, el curs 2014-2015 comptarà amb 140 estudiants més als instituts públics. Aquest augment farà que s'afegeixi un grup a l'IES Torre del Palau i que 3 centres concertats hagin demanat l'ampliació d'una línia. Les ràtios es mantindran similars. La novetat més significativa és que a les escoles de la zona 2, on hi ha més població, la ràtio de P3 augmentarà a 26. L'Oficina Municipal d'Escolarització també ha notat un repunt de sol·licituds a primària. Les causes d'aquest fenomen poden estar relacionades amb la mobilitat i les dificultats econòmiques que obliguen algunes famílies a portar els fills a la pública.
I el Consell Comarcal ha aprovat aquest dijous les noves bases per l'atorgament de beques de menjador seguint els criteris establerts pel Departament d'Ensenyament. Les bases preveuen l'atorgament d'ajuts del 100% i del 50% del cost del servei de menjador per al curs escolar 2014-2015. El 60% de la puntuació dels sol·licitants tindrà a veure amb el nivell de renda anual de la unitat familiar, el 15% per situació específica i el 25% si l'alumne està inclòs en un pla d'intervenció o de treball per risc d'exclusió social. Fins ara, la Generalitat, a través dels Consells Comarcals, pagava la meitat del menú i l'Ajuntament implementava la quantitat fins a cobrir, en alguns casos, el 100% del cost. L'altra novetat és que s'amplien els ajuts als alumnes de secundària i d'educació especial. Fins ara, aquestes beques de menjador eren per a alumnat d'ensenyaments obligatoris i de segon cicle d'educació infantil de centres públics. Les noves bases pretenen homogeneïtzar els criteris de concessió a tot el territori. Important descobriment d'investigadors del campus de l'UPC. Aquests han demostrat que el moviment de les turbines eòliques dels aerogeneradors poden desencadenar llamps en moments de determinades condicions atmosfèriques. Amb això es poden evitar moltes avaries. Investigadors del campus de la UPC a Terrassa han pogut demostrar la relació entre el moviment de turbines eòliques i la generació de llamps. El grup de recerca, dirigit pel professor Joan Muntanyà, ha enregistrat en vídeo d'alta velocitat llamps iniciats per turbines eòliques al parc eòlic de Rubió. La gravació de les imatges ha demostrat que existeix una relació directa entre el moviment de les turbines dels aerogeneradors eòlics i la generació de descàrregues elèctriques que en determinades condicions atmosfèriques poden desencadenar llamps. El descobriment pot facilitar la prevenció d'avaries als parcs eòlics que comporten milions d'euros en pèrdues a les empreses energètiques a causa dels llamps. Tot i ser presents de manera quotidiana, els llamps són encara un dels fenòmens atmosfèrics més desconeguts. La recerca dels investigadors del campus de Terrassa serà molt útil perquè obre la porta a la descripció del fenomen i, per tant, establir posteriorment sistemes de prevenció. La insuficiència cardíaca ha centrat el programa Pacient Expert Catalunya celebrat al CAP Sant Llàtzer. La iniciativa s'ha basat en la col·laboració entre pacients i professionals sanitaris amb l'objectiu de potenciar l'autocura, la corresponsabilitat i l'autonomia dels pacients. La insuficiència cardíaca ha estat la protagonista del programa Pacient Expert Catalunya del Departament de Salut de la Generalitat que s'ha fet a Terrassa. Aquesta iniciativa multidisciplinària, basada en la col·laboració entre pacients i professionals sanitaris, té l'objectiu final de potenciar l'autocura, la corresponsabilitat i l'autonomia de les persones que pateixen una malaltia crònica. Aquest dijous s'ha celebrat la darrera sessió al CAP Sant Llàtzer. Una desena de pacients han acudit per escoltar la Montse Sumsi, la pacient expert. A mi m'ha servit de molt perquè l'he coneguda molt més i penso que he ajudat en els altres també a conèixer-la una mica i ser tots més conscients de les coses que podem fer i de les que no podem fer, ja sigui amb l'alimentació, amb prendre la medicació, amb totes aquestes coses. El CAP Sant Llàtzer ha acollit durant els darrers 2 mesos i mig les 9 sessions del programa en què un pacient, prèvia formació, ha estat liderant el treball de grup amb una desena d'usuaris més afectats per aquesta patologia. Hem fet una dinàmica de 9 reunions amb els pacients i prèviament aproximadament 4 o 5 reunions amb els pacients per una mica per formar-lo. La idea és escollir una persona que tingui unes mínimes capacitats intel·lectuals i de comunicació per poder desenvolupar el programa, llavors ensenyar-li una miqueta les coses més tècniques de la malaltia i després que ja l'expliqui a la resta de pacients. A pocs dies de celebrar el Dia Mundial de la Salut, els metges del Sant Llàtzer es mostren contents amb el resultat de la iniciativa. Properament, el programa es tornarà a fer amb una altra patologia. I continuem en l'àmbit sanitari, i és que aquest diumenge es celebra el Dia Mundial de la Salut. A motiu d'aquesta commemoració, els Amics de les Arts, l'Escola Andersen i l'Escola Municipal d'Art i Disseny i el Col·legi Oficial de Belles Arts han elaborat una acció col·lectiva que presentaran diumenge a Torre Bonica. L'art és salut.
És el títol d'una acció col·lectiva on intervenen els Amics Menuts dels Amics de les Arts i les Joventuts Musicals, l'Escola Andersen i l'Escola Municipal d'Art i Disseny, amb l'assessorament del Col·legi Oficial de Doctors i Llicenciats en Belles Arts. En aquest mural, els alumnes de l'Andersen expressen el que per a ells és l'esport i els hàbits saludables i ho plasmen amb creativitat. Els col·legiats en Belles Arts els ajuden perquè sigui un treball visual i plàstic. Va ser una proposta que ens va arribar des de l'Ajuntament de Terrassa perquè poguéssim participar en el dia 6, que és en aquesta festa reivindicativa sobre l'esport, la salut i els hàbits saludables. I nosaltres, com a col·legi professional, vam dir que sí que ens interessava participar-hi. No? A més, jo en aquests moments estic treballant aquí, col·laborant amb l'Escola Andersen en un projecte interdisciplinar d'art a l'escola i vam pensar que seria una bona ocasió per participar com a centre, com a escola, amb aquesta tasca i en aquesta festa reivindicativa. Aquesta escola treballa a tots els nivells, de P3 a quart d'ESO, la salut com a eix vertebrador dins del currículum escolar. Aquest va ser un motiu per incloure-la dins els actes de celebració del Dia Mundial de la Salut. Que els nanos treballessin en els diferents nivells educatius, dels seus cursos amb els seus professors corresponents, com ells veuen una vida saludable a través de l'esport, del menjar, dels hàbits, de les conductes, del joc. Podria ser una cosa molt interdisciplinar dintre del centre. La seva obra mestra es posarà a Torrebonica el diumenge 6 d'abril. Allà s'ha previst celebrar una festa familiar per gaudir de l'entorn natural i de multitud d'activitats a l'aire lliure. I la síndica municipal de Greuges qüestiona l'anul·lació de les targetes BUS65 que van ser substituïdes per la nova T blanca. Isabel Marquès ha rebut queixes d'antics usuaris d'aquesta targeta, ja que consideren que no va arribar a la data de caducitat i recomana a l'Ajuntament que revisi aquests títols. La síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès, ha rebut en les darreres setmanes usuaris de l'antiga targeta BUS65 queixant-se que el títol havia quedat invalidat sense haver arribat a la data de caducitat indicada. Aquesta targeta, recordem-ho, va quedar anul·lada un cop va entrar en funcionament el passat 1 de gener la nova T blanca. Aquesta estableix els beneficiaris de les bonificacions per viatjar en bus, no per l'edat, sinó pel seu nivell de renda. La sindicatura ha consultat el Codi de Defensa del Consumidor per iniciar una actuació d'ofici en la que es qüestiona no pas la idoneïtat de la T blanca, sinó el fet que hagin quedat anul·lades les targetes BUS65. Algunes, com les expedides fa pocs mesos, tenen una data de caducitat del 2015. En aquest codi, efectivament, estableix que el títol de transport no deixa de ser un títol contractual i s'ha de respectar tots els seus continguts. Entre ells s'ha de respectar una caducitat. Hi ha d'haver una data, una durada, i aquesta durada s'ha de respectar. I això és aquí on ve la meva petició a l'Ajuntament, que tinguin en compte i que tornin a revisar aquests títols perquè crec que no s'ha respectat la data de caducitat del carnet BUS65. Marquès ha recomanat a l'Ajuntament que revisi aquests títols. També recorda que ja va avisar els tècnics municipals d'aquest fet sense obtenir resposta. I més protestes. Concentració aquest dimecres a la tarda davant l'estació del Nord de Renfe per protestar contra les pujades del cost del transport públic, tant als ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya com als trens de Rodalies Renfe. Diferents col·lectius de Terrassa s'han sumat a la campanya Stop Pujades i, al igual que altres ciutats catalanes, es concentren cada dimecres a les 7 de la tarda. Stop Pujades de Terrassa fa una crida als ciutadans a unir-se a aquesta reivindicació per demanar preus populars en el transport i reformar el sistema tarifari perquè Terrassa passi a estar inclosa dins la franja de 2 zones i no de 3 zones. Fins ara, Stop Pujades ha aconseguit aprovar per unanimitat al Parlament una moció que insta a l'ATM a reconsiderar a la baixa els preus del 2014 dels títols més usats, en especial la T10. Aquesta plataforma també ha aconseguit que s'aprovin mocions contra l'increment dels preus en una quinzena de municipis, entre ells l'Ajuntament de Barcelona. Moment ara dels esports, com sempre, amb el nostre company Joan Gutiérrez.
Joan, bona nit. Bona nit, David. Comencem parlant d'un Terrassa, un Terrassa que avui fem una mica de balanç i el meu objectiu que s'ha marcat. Queda en pocs partits de Lliga, ho tenen difícil per arribar a la promoció de descens, però no hi ha res impossible. No, queden 21 punts en joc. Són 7 jornades, el playoff està a 4 punts i aquest mes d'abril és clau. Si volen estar entre els 4 primers, bé, Muntanyès està ja molt lluny, però bé, Cornellà, Europa i Escó estan aquí al costat i encara hi ha moltes opcions de poder atrapar-los. Com deia el David, el Terrassa doncs ha de sumar aquests 12 punts aquest mes d'abril per aspirar encara a aquest playoff d'ascens. Es preveu un mes decisiu pels agrencs per no despenjar-se de la quarta posició, que ara mateix està a 4 punts. Masnou, Cornellà, Sant Boià i Gavà seran els seus propers rivals. Masnou, Cornellà, Sant Boià i Gavà. Aquest mes d'abril es preveu decisiu en les aspiracions del Terrassa Futbol Club de cara a no despenjar-se del tot de les places de play-off d'ascens, que ara mateix es troben a 4 punts. La derrota contra la Muntanyesa, doncs, quedaria minimitzada sempre quan els de Miqui Carrillo sumin aquests 12 punts. El calendari d'aquestes 4 setmanes sembla factible per aconseguir aquestes 4 victòries. 3 d'aquests rivals estan jugant la permanència, tot i que la dificultat radica en que s'hauran de visitar dos d'ells, els desplaçaments a Masnou aquest diumenge i a Sant Boi. El Gavà, que porta tota la temporada jugant amb el descens, ha de venir a l'Olímpic, igual que el tercer classificat, el Cornellà. Aquest partit serà el més exigent per al Terrassa. Per a Carrillo, però, encara hi ha opcions. Home, jo penso que sí, home, si guanyem els 4 partits del mes d'abril, home, jo penso que ens aprovaríem molt o els ficaríem a playoff, no? Bueno, hi ha opcions, queden 21 per jugar, el calendari és complicat per tots, hem de venir aquí a Cornellà Europa a camp nostre. Penso que si nosaltres som solvents i guanyem partits, encara tenim opcions. No tenim marge d'errores, ho sabem, però bueno, ja portem moltes setmanes que hem de guanyar, que hem de guanyar, que hem de guanyar, i l'equip estarà exponent bé i hem de continuar. En els últims 3 partits, el Terrassa haurà de visitar primer el Castelldefels, un altre equip immers en el descens per rebre l'Europa, un rival directe en el play-off i tancar la Lliga a Cerdanyola, en un nou duel dels germans Carrillo des de les banquetes. Més coses. El calendari de curses populars a la Terrassa no ha parat de créixer aquests últims anys. D'aquí un mes es disputa la segona edició de la California Sports de 5 km. La gran novetat aquest any és que serà també campionat de Catalunya de la distància. El 4 de maig se celebra la segona edició de la cursa del California Sports de Terrassa de 5 km. La gran novetat, tot i la curta vida d'aquesta prova, és que serà campionat a Catalunya, un títol que fins ara no estava homologat per la Federació Catalana en aquesta distància. L'objectiu d'aquest club agarenc, nascut ara fa 11 anys, és apropar de nou el running a l'atleta més popular, però està clar que ser campionat a Catalunya dona molt més prestigi a la prova. I sí que és cert que arrel de finalitzar la prova de l'any passat va haver converses i un interès per part de la federació de com es va fer amb una organització bastant solventada, doncs es van interessar en poder que nosaltres organitzem el campionat de Catalunya 5 km que no existia abans. O sigui, és la primera vegada que es fa un campionat de Catalunya 5 km i bueno, ens han concedit que per nosaltres és un honor i va en la línia de l'objectiu aquest que tenim, no? D'oferir una cursa amb la màxima qualitat, no? Des del punt de vista atlètic, no? La cursa tindrà dues categories, una d'infantil a partir de les 10 del matí i la d'adults de 5 km a les 11. Aquesta no canvia de recorregut i el circuit serà el mateix, amb sortida i arribada des de la mateixa botiga, sent la Rambla d'Ègara l'eix vertebrador de la prova. En la primera edició es van superar els 500 participants i tot apunta que aquest any es podria duplicar els inscrits. Per a la prova d'adults es tancarà les inscripcions quan s'arribi als 800 corredors. California Sports vol que sigui una prova molt participativa i oberta a la ciutat. Esperar que sigui molt participativa. Nosaltres, com ens enfoquem aquí a nivell més local, on tenim intenció en els pròxims dies de contactar amb el que són tots els clubs d'aquí de Rodalies, per oferir-li doncs, un parell d'inscripcions gratuïtes a doncs, cada club a qui més convengui. El preu de la inscripció és de 10 euros amb el xip groc de propietat i 12 si es necessita un de lloguer. Hi haurà servei de massatge al final de la prova, habitualment a meitat de la cursa, la bossa del corredor i sorteig de regals dels patrocinadors. Qui vulgui apropar-se a l'esgrima té una bona oportunitat aquest dissabte. La plaça Vella acollirà al matí una nova edició del màster d'espasa femenina en categoria absoluta. Les 8 millors tiradores de Catalunya es veuran les cares en aquesta competició.
El Club d'Esgrima Ciutat a Terrassa torna a organitzar aquest dissabte al matí una nova edició del Màster d'Esgrima de Catalunya en la modalitat d'espasa femenina absoluta. I com ha succeït els últims anys, la Plaça Vella acollirà de nou aquesta competició. Així doncs, les 8 millors tiradores del rànquing català de la temporada anterior es veuran les cares en una prova que se celebra en format d'exhibició per tal d'apropar aquesta modalitat esportiva a la ciutadania. El Club Agarenc ha aconseguit col·locar la meitat de les participants, consolidant-se així en el panorama esgrimístic català. Les tiradores locals són Clara Anyó, Marina Roncal, Irene Rivera i Anna Esteve. Les altres quatre participants provenen de la Sala d'Armes Montjuïc: Mariona Escoda, Berta Ballesteros, Clara Enciso i Bàrbara Ojeda. L'agarenca Clara Anyó, que lidera el rànquing català, és possiblement la favorita per guanyar el màster. El format de la competició l'obrirà als quarts de final per passar després a les semifinals amb assalt pel tercer i quart lloc i la gran final a partir de 1:45 del migdia a 15 tocats. Els assalts estaran intercalats amb combats d'exhibició que faran tiradors menors de 12 anys i que estan cridats a ser les futures promeses del Club Agarenc. Aquesta setmana ha arrencat la primera edició de l'Open Absolut de Pàdel del Vallès per Parelles, un torneig que pretén ser un referent a la comarca i que està impulsat pel Club Natació Terrassa, el Terrassa Esports i l'Atlètic. Precisament, el Club de Can Sales està acollint des d'aquest dilluns la primera de les tres proves, concretament la masculina, i que es divideix en tres categories, primera, segona i tercera, en funció del nivell dels participants. El diumenge 13 d'abril està previst que es disputi la final d'aquesta prova. Després el relleu l'agafarà el Terrassa Esports del 12 al 15 de maig amb la competició femenina, mentre que el Club Natació Terrassa tancarà aquest circuit. El Natació serà la seu de la prova mixta i menors del 30 de juny fins al 13 de juliol. En aquest torneig, que té una clara vocació amateur, hi participen uns 600 aficionats al pàdel. I acabem amb un apunt de bàsquet, perquè l'agarenc Joan Carles Forjat és un dels 6 candidats a dirigir l'ACB, l'Associació de Clubs de Bàsquet. Recordem que Forjat ha estat vicepresident de la Federació Catalana d'Hockey i també president de la secció d'hoquei de l'Atlètic. Demà ampliarem això. Hem tingut, David, terrassencs a la pista de bàsquet. Sí. Potser en tenim un terrassenc als despatxos. Hem de veure si s'acaba produint o no. Bueno, seria històric, si més no. Sí, home, i tant, i tant. Seria històric. Gràcies, Joan. Fins demà. Fins demà. Adéu. I acabem avui amb Popov, el compositor despistat, un espectacle adreçat a alumnes de primer i segon de primària organitzat pel PAME amb la intenció d'acostar els alumnes als elements bàsics de la música clàssica, com ara una orquestra, la partitura o el llenguatge musical. Aquest matí l'Auditori Municipal ha acollit la segona de les tres sessions programades. Demà es farà la darrera sessió. En total hi participaran 837 alumnes de 16 escoles. Amb aquest muntatge ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat, al Facebook, al Twitter i a l'Instagram. Fins demà, que ja és divendres. Que vagi bé.